La informàtica és allò que està en tot. Actualment, al segle XXI, la informàtica està a totes les coses. Crear del no res una solució a un problema que hi sigui o que hagi trobat aquest enginyer. La satisfacció i la diversió de poder crear realment. És com la visió artística de les enginyeries. Les assignatures de la carrera d'informàtica em van cridar més que la resta d'enginyeries. El tipus de feina que ofereixen tinguent el títol em cridava més que no pas la de la resta d'enginyeries. Un informàtic és aquella persona que té una mentalitat molt lògica de les coses, però que vol passar la teoria i anar realment a aplicar-ho. La gràcia és que pot arribar a tots els camps, des de igualment a coses mecàniques fins a coses clíniques, d'educació, del que sigui. Qualsevol àmbit de la vida pot anar-hi la informàtica. I aleshores, doncs això, és algú que traspassa la barrera teòrica i va més enllà. El pla d'estudis, el que he seguit és de la UPC i assegura qualitat i continuïtat i que tot el contingut va d'acord amb tot el que s'espera en el món laboral. I que no tot és les assignatures que et trobes a primer, no és cap mur. Un cop superes això, aquest primer pas, després és tot dedicat a allò que agrada i que pots fer el que vulguis. Sobretot les de projectes, perquè engloben coneixements ja siguin de programació, bases de dades, enginyeria, i és un cúmul de moltes petites assignatures bàsiques, tot en una cosa que realment es pot aplicar a la vida real. Tot és molt proper i anar a veure qualsevol professor a qualsevol hora és perfecte, perquè puges al seu despatx i t'atenen molt bé, sempre, a qualsevol hora. Si veiés ara un estudiant de primer d'informàtica, li diria primer que si té qualsevol dubte, que vagi a veure els professors. Això a tots els universitaris, perquè realment estan per això els professors, perquè t'ajudin. També després que faci grupillo o parella, que trobi un company per recolzar-se un a l'altre i tirar endavant. I després que posi l'èmfasi en les assignatures que realment li agradin, que allà vagi a currar-s'ho i les assignatures que no li agradin tant, doncs que hi dediqui el temps suficient per passar-la i tirar endavant, i que és el que s'ha de fer.